dels poetes, és dir, les coses que la gent viu i sent, però no viu. I jo crec que aquesta és una de les nostres funcions, dir aquestes coses que la gent vol escoltar en lloc d'un altre per identificar-se en elles. I les pors existeixen. Les pors existeixen i tenim por a moltíssimes coses. I el que jo intento quan escric poemes on apareix la por, o la soledat, que si vols ara comentem un poc el tema de la soledat, el que jo intento és, d'alguna manera, dir, atenció, atenció, que podem en vosaltres, no? I aleshores sí que apareix la por, o els fantasmes, o els patges fugissers, o... És a dir, tota una sèrie d'elements que és pura metàfora, que jo vull que és això, dir, atenció, no? En mi no podreu. És una autoafirmació, també, no? Sí, sí, sí. Quan llegeix algun poema d'aquest tipus, d'alguna manera se sent a gust. És una de les funcionalitats que... Sí, crec que sí. Podem pensar que és la universitat de la poesia, no? Sí, sí, sí. Jo penso que sí. Sí, sí. Després, si volem, ho discutiu, però jo penso que una de les coses que és important en la poesia és el procurar la identificació. Primer, procurar la... universalitat, no? Sí, i després, com dia Antoni Prats, que és un gran poeta i amic meu, deia que ell en la poesia el que busca són les clarícies, és a dir, quan tu tens alguna capoira, alguna situació, buscar la clarícia, és a dir, que s'obriga un poc la llum, i no ho fas per a tu a soles, encara que quan tu escrius poesia és organisme pur, o sigui, estàs allò a soles, en el teu rotllo, i en el teu tal, però una vegada que dius, ja està, és una oferta que fas a tots, no? I aquestes clarícies que a tu t'han produït els pensaments, és a dir, l'elaboració del poema... Poden ser una ajuda per a... Poden servir, o no. Sí, sí.